Atès el tancament pressupostari de l'exercici 2017, es pregunta, pot informar el govern de l'estat en què es troben els deutors reconeguts com a comptes a cobrar? Gràcies. Per part del govern, té la paraula el ministre, senyor Jordi Cinca. Gràcies, senyor síndic. La pregunta és prou genèrica com per respondre d'una manera intuïtiva i després suposo que vostè ja anirà baixant el detall que cregui convenient. Entenc que m'està preguntant pel que en la liquidació que vostès tenen dels comptes del 2017 és la partida de deutors de drets reconeguts i que a tancament del 2017 era de 53.477.829 euros i aquesta partida a finals del mes d'abril està situada en 8.465.612 euros. La diferència, i diria que fins i tot ja en alguna altra ocasió hem tingut l'oportunitat de parlar-ne en aquesta mateixa sala, doncs ve per la gestió de cobrament que es fa durant el primer trimestre, bàsicament, de l'exercici immediatament posterior. Deutes que es liquiden durant l'exercici 2017, però que el seu cobrament es fa durant l'exercici següent, en aquest cas el 2018. Per tant, intentant respondre el que entenc és la pregunta que es fa dels 53 milions i mig, per fer xifres rodones, que teníem en el tancament a 31 de desembre del 2017, a finals d'abril la xifra es situa en aquests 8 milions també i 500.000 fent xifres rodones. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller, per la rèplica. Sí, gràcies, senyor ministre. En data 28 de desembre del 2016 fou publicat al BOPA el nou reglament relatiu a l'adopció de normes internacionals de comptabilitat del sector públic, conegudes com NICS. Aquesta normativa respon, així es va explicar i així ho explica la memòria, la necessitat d'administrar de manera més responsable i transparent els recursos públics. Ens congratulem de l'adaptació a les normes internacionals de comptabilitat, un pas que hauria de dotar els comptes públics de més traçabilitat, transparència i millor homologació de cara a les agències de rating, però no només de cara a les agències de rating. Lamento dir-li que pel moment no hem vist grans canvis en la manera de com es presenten els números, o com es presentaven, millor dit, abans d'aplicar aquestes normes, i com es continuen presentant. Ens ha sobtat el creixement dels comptes a cobrar en la memòria de tancament del 31 de desembre del 2017. No ens ha sobtat, però, i aquesta és la mala notícia, que no s'adjunti cap explicació al respecte. Verificant la nota 5 de la memòria de tancament, s'adjunta un quadre de comptes a cobrar sense cap explicació ni una línia per justificar l'augment de 16 milions entre el tancament del 2016 i el tancament del 2017. Parlem d'una variació del 35% dels comptes a cobrar d'un exercici a l'altre, segons la pàgina 123, 16 milions, un augment del 35%, cap explicació al respecte. Jo penso, i crec que vostè convindrà amb mi també, que una variació d'aquestes característiques requeriria d'alguna explicació més. Si el que es vol i es persegueix és assolir aquesta transparència en la gestió de les dades per poder tenir aquest també reconeixement i homologació internacional. Però si no hi ha voluntat d'explicar les coses, per moltes normes que s'adoptin i s'anuncien, si la informació no es vol compartir, continuarà amagada. Una variació de 16 milions d'euros, com li acabo de dir, pensem que requereix d'alguna explicació més, encara que sigui a peu de nota o a peu del quadre que vostès adjunten. Un quadre que és el que sempre s'ha adjuntat, però en aquest cas, degut a aquesta variació, pensem que requeria d'una explicació més acurada. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Més enllà de fer la valoració de la documentació que vostès reben amb la liquidació en base a un quadre en particular, crec que és just fer un reconeixement a que el conjunt de la liquidació té un nombre d'informació, una quantitat d'informació bastant més detallada i bastant més explícita de la que històricament s'havia donat. I això, insisteixo, no és en demèrit d'executius anteriors, senzillament és l'evolució que està seguint la normativa internacional. És veritat que a Andorra no teníem cap obligació d'assumir les NIC
SP de manera immediata. De fet, com vaig explicar en el seu moment, diria que la major part dels països de la mateixa Unió Europea encara no han fet aquest pas i, per tant, nosaltres ens hem avançat doncs, en ares d'aquesta transparència i, sens dubte, aquest és el primer exercici que es tanca en base a aquestes NICs SP, és el primer informe, per tant, que es fa en base a aquestes NICs SP i, sens dubte, el podrem millorar. Però si vostè es mira l'informe amb la seva globalitat, crec que no hi ha dubte de que és bastant més explícit, bastant més detallat i, per exemple, parlant de les liquidacions i, per tant, de les liquidacions versus les partides cobrades, per primera vegada el propi informe fa aquesta diferència, explica quan s'ha liquidat, s'explica quan s'ha cobrat. Si fem la lectura d'això juntament amb el quadre que vostè acaba d'esmentar, doncs es veu clarament d'on surten les diferències. Però insisteixo, sóc perfectament receptiu a que aquesta informació es pot millorar sense cap mena de dubte i es anirà completant, però també penso que tots ens hem de congratular i insisteixo, no tinc cap ànim de penjar cap medalla ni jo ni el govern, sinó penso que és l'evolució lògica i és el que hem de fer, doncs ens hem de congratular doncs, de l'avenç que s'ha fet fent aquest esforç de passar a les NICs SP. Gràcies, senyor síndic. Gràcies per les repreguntes, senyor conseller. Gràcies, senyor ministre. Ja li he fet en la meva primera intervenció i li he reconegut que em semblava un pas important i que el compartim, aquesta voluntat de fer de la gestió dels comptes públics una gestió més transparent i que es pugui assegurar la traçabilitat també de tota aquesta gestió. Repassant aquest tancament de comptes, la pàgina 123, com que ja li he fet esment, la variació en el deteriorament dels valors de crèdit per operacions de gestió, la previsió de deutes que preveu que no cobrarà ha passat de 92 milions a 80 milions, una reducció de 12. Pot explicar el ministre com s'ha aconseguit reduir la xifra de 12 milions i si això significa que el govern ha cobrat aquests diners? Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. La partida a la que vostè fa referència, deteriorament del valor de crèdits, és les partides provisionades. Per tant, aquí no estem parlant de que s'hagi cobrat explícitament aquests diners, que podria ser una raó per la qual es baixessin les provisions, sinó respon a indicacions rebudes des del propi Tribunal de Comptes en el que se'ns remarcava que hi havia una sobreprovisió en algunes partides. Si em permet, aprofito per explicar una mica la política de provisions que segueix. El que fem és, qualsevol deute que tingui més de 2 anys d'antiguitat es provisiona al 100%, qualsevol deute que tingui més d'un any d'antiguitat es provisiona al 85%, i els deutes de l'any en curs, de l'any que s'està tancant, per tant, en aquest cas, per tant, estaríem parlant del 2017, es provisionen amb un 60%. Lògicament, a mesura doncs, que es van cobrant partides que s'han provisionat, evidentment aquesta partida doncs, va variant i en funció de l'èxit que es té en la gestió de cobrament doncs, es poden desdotar provisions fetes. Però en aquest cas, aquesta variació tan significativa respon en part a partides que s'han cobrat, però també respon a una voluntat de, seguint les indicacions del Tribunal de Comptes, desdotar part de provisions per excessives. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Per tant, entenc que pel que m'explica vostè hi ha una part que potser s'ha cobrat i una part doncs, que s'ha ajustat seguint indicacions del Tribunal de Comptes. Segons l'article 7 de la Llei General de les Finances Públiques, el govern ha de resoldre la prescripció dels drets d'ofici, drets econòmics d'ofici, i entenc que s'ha restat de la liquidació pressupostària dels 423 milions d'euros del 2017 la part que el govern no hagi cobrat i que ha hagut d'ajustar. És així, senyor ministre? Gràcies, senyor ministre. Si em pot tornar a repetir la pregunta, no sé si l'he seguit exactament amb el que m'estava dient. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Li deia que segons l'article 7 de la Llei General de les Finances Públiques, el govern ha de resoldre la prescripció dels drets econòmics d'ofici. Entenc que s'ha restat de la liquidació pressupostària de 423 milions d'euros del 2017 la part dels 12 milions que ha prescrit
i la part que vostè ha dit que el Tribunal de Comptes li ha recomanat ajustar, si és així o no. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor ministre. No és així. No és així perquè no s'ha de fer així. Entenem que no s'ha de fer així. No és fàcil d'explicar això en una sessió de preguntes orals, però deixi'm que li posi un exemple per veure si soc capaç de manera més gràfica de que s'entengui quina és la diferència en aquest cas entre el tractament financer que es fa i el tractament pressupostari. Imaginem una obligació d'un obligat tributari, per exemple, que es liquida l'any 2016 per valor d'un milió d'euros, però que durant l'exercici 2016 no es cobra. Aquesta partida automàticament passaria a deutors per drets reconeguts i, per tant, formaria part d'aquells 53 milions, per exemple, dels que parlàvem a l'inici de la seva pregunta. Quan aquesta partida es liquidi, per exemple, dos anys més tard, no formarà part de la liquidació del 2018, anirà a disminuir el compte de deutors amb drets reconeguts, per tant, tindrà un impacte en el balanç, però no anirà a la partida de liquidació. I per contra, sí que apareixerà en aquesta columna que per primera vegada els hem posat a la liquidació, que és de les quantitats cobrades. Perquè ens entenguem, de forma paradoxal ens podríem trobar en un any extrem en què no es liquida res, doncs liquidació zero, i en canvi haver cobrat quantitats perquè fossin d'exercicis anteriors. I malgrat tot la liquidació sortiria a zero. Ja estic posant un exemple absurd, però per intentar fer gràfic el que li estic explicant. Per tant, no funciona de la manera que vostè diu. Les quantitats que es van cobrant o les quantitats que es van desdotant tenen impacte en el balanç, però no tenen impacte en la liquidació d'aquell exercici, que només reflexa allò que s'ha liquidat en aquell exercici. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Per tant, entenc que els imports que s'hagin cobrat s'han d'ajustar o s'han de realitzar ajustaments retroactivament a les liquidacions dels exercicis que pertoca. Em sembla, no, senyor ministre? Els deutors per drets reconeguts d'ingressos, també mirant aquest quadre, que passen de 68 a 53 milions... Es contradiu una mica amb la resposta que em va donar vostè al Parlament quan fa molt temps ja li vaig demanar pels impostos pendents de cobrament. Em deia vostè llavors que hi ha més impostos, més deutors. Avui veiem que no és el cas, cosa que ens felicitem, perquè vol dir que la capacitat de recuperar aquests deutors pendents de cobrament millora, tot i que va en contra una mica del que vostè em va dir. Llàstima, però, que no hagi estat tan eficient aquesta capacitat en l'epígraf d'ingressos tancats, on en lloc de reduir s'incrementa. De 50 passem a 64. La pregunta és si no gestionen totes dues partides amb els mateixos principis o com s'explica aquest increment. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gestionen totes dues partides amb els mateixos mètodes, els mateixos procediments i, a més, darrerament, aquests darrers dos anys, havent introduït la capacitat executiva del propi govern, igual que també ara la tenen els comuns, que penso que és un avenç molt significatiu. També perquè ens situem. Aquesta partida de deutors de drets reconeguts de pressupostos d'ingressos tancats fa referència al cúmul de tots els deutes reconeguts des de l'any 2000. Per tant, és acumulativa i és evident que a més vell es fa un deute, més dificultats es té a cobrar. D'aquí la política de provisió que li explicava abans i una política, em sembla a mi, prou prudent que, com li deia, ens porta a provisionar el 100% del deute quan aquest ja té dos anys d'antiguitat. I això no és una novetat, fa anys que es fa així. Per tant, és una xifra que indefugiblement es anirà incrementant cada any. Lligat amb el que vostè em preguntava abans, què caldria fer perquè aquesta xifra es normalitzés? No per la via de cobrar, deutes que són de l'any 2005, per dir alguna cosa, i que estan en aquesta xifra, no es cobraran i en molts casos han prescrit. Doncs seguint una mica el que vostè em preguntava en la pregunta anterior, el que caldria és anar depurant aquest balanç cada X temps amb aquells deutes que ja són incobrables. I és veritat que això històricament no s'ha fet mai.
Ja li avanço que la nostra intenció, nosaltres tampoc ho hem fet, també val a dir-ho, ni la passada legislatura ni fins ara, i és veritat que a l'inici d'aquesta legislatura ens vam plantejar fer aquest exercici i vam optar per esperança a la implantació de les NICs SP i a partir d'aquí fer una neteja de tots aquells deutes històrics prescrits i que difícilment, per tant, ja es cobraran, ja no es cobraran. Per tant, caldria fer aquest exercici i aquesta xifra de 64 milions es normalitzaria molt més i reflexaria allò que són deutes reconeguts d'exercicis anteriors encara amb possibilitat de ser cobrats, que és el que entenc o no hauríem d'anar a parar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. De fet, una de les preguntes anava en aquest sentit. Si la part dels deutes que sabem, ja perquè són històrics que no es cobraran, doncs s'han aflorat i s'ha fet, o es tenia la intenció de fer l'apunt comptable respectiu. Per tant, ja ha avançat vostè que sí, i em sembla un pas important en aquest camí de transparència i traçabilitat. Jo voldria afegir una última pregunta, també. Recentment hi ha hagut una sentència en relació als deutes o als imports que havien de cobrar els comuns i que per desfuncionament de la justícia no han pogut arribar a cobrar i que el govern haurà d'abonar. Estem parlant, em sembla, si no m'erro, de 2 milions d'euros. I la pregunta és si el saldo deutor de l'informe de tancament de comptes del 2017 preveu aquest import o quan es preveu incloure aquest import, si seria en un altre exercici. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. La sentència a la que vostè fa referència és posterior al tancament i, per tant, aquesta és una obligació que no podíem recollir perquè estem, també per situar-nos, estem parlant de deutes que poden tindre obligats tributaris vers la institució comunal. La institució comunal, en un moment determinat, seguint el que deia la llei en aquell moment, davant del no haver cobrat el deute, el va portar a la batllia. La batllia, efectivament, no va ser suficientment àgil en la gestió d'aquests recobraments. Han acabat prescrivint els deutes i, per tant, ara hi ha aquesta sentència en la que a parts iguals, d'una banda se li diuen als comuns que cobraran només el 50% d'allò que havien portat a la batllia, perquè s'entén que ells tampoc van ser prou àgils en la gestió del recobrament, i l'altra se li imputa al govern en tant que responsable subsidiari del fet que la justícia no hagi acabat els procediments de recobrament. Això, la bona notícia, també n'hem parlat algunes vegades, és que gràcies a les modificacions legislatives que es van fer en el seu moment i aquesta capacitat executiva que ara té el propi govern i els comuns, ja no passarà més. Però és cert, és una realitat en la que ens hem trobat. De fet, no és la primera sentència que hi ha en aquest sentit i, per tant, això ho reflexaria el tancament del 2018 en el supòsit que el 2018 no s'hagués fet front a aquest pagament. Ja li avanço també que durant el 2018 complirem el que diu la sentència i, per tant, pagarem i, per tant, ja no sortirà en els comptes en el tancament del 2018. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra pregunta, senyor conseller? Sí, gràcies. La darrera, senyor síndic. Entenc, doncs, que ara, amb les noves atribucions que vostè comentava, doncs, que legislativament hi són, doncs, aquesta situació no és, o és difícil, potser no diré impossible, a lo millor atès també, doncs, que s'ha anat, o es pot anar depurant també aquests deutors de, podríem dir, deutors cobrament o quasi definitiu no cobrament. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Sí, gràcies, senyor síndic. La voluntat, efectivament, és aquesta, és que la capacitat executiva que té en aquest moment el govern ens ha de fer més àgils a l'hora de gestionar els impagats i, per tant, evitar d'aquesta manera que es pugui produir una situació de prescripció sense haver fet tot el procediment que preveu la llei de bases d'ordenament tributari de recobrament. Soc incapaç d'afirmar-li que no es puguin produir també situacions de prescripció, crec que ningú ho podria fer, però en tot cas sí que estic convençut, de fet ja ho comencem a notar, que serem bastant més àgils. I a l'exercici 2017, inclús el 2016, que va ser quan vam començar, ja es nota alguns guanys d'aquest nou format.
i encara seran més àgils en quan puguem establir o acabar de posar en funcionament alguns mecanismes que ja s'han previst, com d'intercanvis de fitxers, per exemple, amb les entitats bancàries, de manera que, sobretot, tot el que és la gestió dels petits deutes es pugui fer de manera molt automatitzada. Pensi que si no ho fem amb aquests formats automatitzats vol dir una gestió deute per deute, i val igual per un deute d'un milió d'euros que per un deute de 20 euros. Cartes, el procés és feixuc, però també la llei ens permet mecanismes més àgils que sobretot posarem en pràctica, que ja s'estan en aquest moment fent les proves, pel que és la gestió dels petits deutes. Jo crec que amb això millorarem substancialment. Gràcies, senyor síndic.